La pista poliesportiva ha estat un any més el punt de trobada dels veïns de Vistalegre. Cap de setmana on el barri Ripollès ha viscut la seva festa, amb actes tan participatius com és el cas del sopar de germanor. L'organització manté l'empenta de preparar una celebració oberta a tots els veïns i també a la ciutadania de Ripoll, en general. El suport que reben els membres de l'associació de veïns és vital. Sí, sí, és una festa molt viva, les coses com són. Som una junta que som no gaires membres, però realment la gent ens ajuda, per exemple, per muntar el sopar, la gent doncs, també té molta tirada de dir, hòstia, us dono un cop de mà o qualsevol cosa, i en aquest sentit estem molt, molt contents per la gent i per tal com està anant tot. Vam començar amb la quina, que també va tenir molt bona acceptació per part de la gent s'ho va passar molt bé i bueno, quan regala els premis i això, doncs a la gent li agrada. I llavors a la tarda hem tingut la festa de l'escuma pels més petits. Una festa del barri de Vistalegre, La Granja i El Sorell, que es va tancar amb el concert de les cabres psicotròpiques, formació de la Vall de Ribes i actuació del DJ Adri Vila.